I la nit ha sigut llarga per als milers de seguidors de Zoo, que encara a hores d'ara tractem d'assimilar l'adeu de la banda de Gandia. La notícia s'escampava per les xarxes i sumaven titulars en premsa, alhora que la banda de la venda d'entrades de la gira d'acomiadament creixia de manera exponencial. Avui ens preguntem què passarà ara amb l'escena musical valenciana. El monet havia fet cim, però encara no n'eren conscients. El dia després dels senzills de Pancho, les dades aborronen. El vídeo de l'adeu supera el 1.000.000 de visualitzacions. És cert que no són els primers que deixen orfes la seva legió. La gossa sorda, Obrint pas o La Raïz pararen per a encetar altres projectes o simplement per a viure. Este camí de la música, encara que té moltes coses boniques, també té altres coses que són molts sacrificis propis i sacrificis que ha de fer la teua gent. Darrere dels grups hi ha persones que tenen vides i necessitats i les necessitats van canviant i arriba un moment en què tens ganes de fer altres coses, és natural que passi això. Precisament Sandra Montfort va ser apòstol al sopar més llépol i va formar part de l'èxtasi viscut al Wizzing de Madrid i al Sant Jordi de Barcelona. Afirma que també es queda òrfena, però obri la porta a les noves veus valencianes. Convida els artistes que estan ara emergent a que seguisquen expressant-se, cantant, composant en valencià. Que caiguen referents com So, com Diluvi, com Smoking, com Xavi, com Tito, clar que ens fa mal, això clar que ens fa mal, ens debilita, però hem de seguir i hem de donar tot el suport a les bandes i projectes que tenen molta força. I mentre n'apareixen, un any amb 10 concerts per als quals les entrades volen. És cert, ja ho advertiren, que no buscaven la fama, sinó la vida. Jo tinc set de vida, no de fama. Però avui els concerts de Madrid i Múrcia ja han esgotat els bitllets. La nostra eixida, homes i dones, actes impuls. Tu eres